Conversa de dos estudiants després d'exàmens. Detecta-hi les formes del català oral espontani. Ei, què tal l'examen? M'ha anat en plan força bé, però malgrat saber totes les respostes, m'ha costat un error redactar-los. Pues la professora els hi va dir als de l'altre grup que mirarien molt l'expressió. I no crec que amb nosaltres faci cap diferència. Eso tenlo por seguro. LOL. No sé, només me faltava saber que també comptes l'expressió. Mira, a mi hi havia preguntes que no em sonaven de res i altres que no me'n recordava gens. Però mira, lo que està fet està fet. Exàmens acabats, listos. O sigui, mira, l'últim examen es mereix un entrepà de pernil, d'aquells que canten els àngels. I una birreta. Això. Anem a mamar qualque cosa, que estic fet pols.